Hola, aquest és un vídeo en què veurem com hem d'afrontar-nos al comentari de text de la prova d'accés a la universitat de l'assignatura de Valencià, Llengua i Literatura. Que explicaré dins l'adequació, veurem què és la tipologia textual. Però sabeu què és l'adequació? L'adequació és la propietat textual per la qual el text s'adapta a la situació o al context comunicatiu. La tipologia textual ens apareixerà a l'examen de la següent manera. Identifica la tipologia textual del text i especifica almenys dos trets característics d'aquesta tipologia presents al text. Què és la tipologia textual? És la forma de classificar els textos en funció de les seues característiques i la seva intenció. A més, els textos poden ser narratius, descriptius, expositius, argumentatius, dialogats, instructius o retòrics. Nosaltres ens centrarem en aquests quatre. Els textos narratius conten fets reals o imaginaris, és a dir, són els contes tradicionals que sempre hem escoltat des de xicotets. Quines característiques presenten aquest tipus de textos? Doncs el primer és que sempre narren una història. A més, utilitzen un temps verbal en passat o en present normalment. També sempre hi ha indicacions del temps i del lloc. És a dir, que la narració estarà centrada en un temps, ahir, demà, en el 1900 i en un lloc específic. A més, apareixerà el narrador, que estarà en primera, en segona o en tercera persona. També hi participen personatges. Si és el cas, haurem de dir quins són els personatges i com apareixen, és a dir, si apareixen nombrats pel narrador o tenen un diàleg, tenen veu, etc. La història seguirà un ordre cronològic. A més, cal dir que en els textos narratius també apareixen altres tipus de textos, com ara pot ser els descriptius o els dialogats. Els textos descriptius detallen com són les coses, les persones, els llocs, quines característiques presenten. La principal és l'adjectivació, és a dir, la gran abundància d'adjectius. A més, també trobem oracions atributives, és a dir, oracions que tenen el verb ser, estar, semblar o parèixer. Els temps més utilitzats són el present o l'imperfet. A més, també s'utilitzen recursos estilístics com ara la comparació, la metonímia o la metàfora, i s'utilitzen expressions de lloc per a situar allò que es descriu. He de dir que els textos descriptius normalment acompanyen els textos narratius, és a dir, que normalment no ens trobarem un text 100% descriptiu. Els textos expositius transmeten informació objectiva sobre un tema, com per exemple els llibres de text o les enciclopèdies. Quines característiques presenten aquest tipus de textos? La principal és que són objectius, és a dir, impersonals. No trobarem l'opinió de ningú. A més, trobem l'ús abundant d'oracions passives i els temps verbals més utilitzats seran en present indicatiu o pretèrit perfet. També tenim l'ús de verbs copulatius per enllaçar la informació que volem expressar. Hi ha una gran presència d'oracions subordinades, sobretot de relatiu. Recordeu que es fan amb el què o amb el qual, la qual, etc. El lèxic haurà de ser concret i clar. A més, apareixeran dades concretes que demostren aquesta informació. Tindrem connectors d'ordre i s'utilitzaran molt sovint els dos punts. Els textos argumentatius volen convèncer sobre un raonament o una idea, com per exemple els articles d'opinió. Quines característiques presenten aquest tipus de textos? La primera és que expressen una opinió amb la intenció de modificar la posició del lector, és a dir, volen convèncer el lector a tota costa. És subjectiu i personal,
A més, s'hi defensa una tesi, és a dir, la idea ferma que té l'autor sobre una cosa. S'exemplifica l'argumentació. A més, també hi ha mostres de llenguatge valoratiu, com per exemple els quantitatius, ben, poc, etc. També en alguns textos trobem la presència de la primera persona, que pot estar en singular o plural. Es pot utilitzar mitjançant els verbs, per exemple, volem, vull, o a través de pronoms, com per exemple a mi, a nosaltres, entre d'altres. També s'utilitzen connectors, sobretot per exemplificar, seguir el discurs o mostrar contrast. I també pot aparèixer preguntes retòriques, exclamacions, la ironia, entre d'altres. Trucs. No us heu d'oblidar de justificar per què aquest text és d'aquest tipus i per això haureu d'utilitzar exemples i aquests exemples hauran d'estar localitzats, és a dir, haureu de dir la línia en la qual apareix. Recordeu també que haurem de dir entre 3 o 4 característiques dels textos i recordeu també que un text pot tindre més d'un tipus, que no n'hi ha normalment al 100% textos o narratius o descriptius, entre d'altres, sinó que poden ser híbrids. En aquest cas, hauríem de destacar algunes característiques de cada text. Per últim, recordeu que també ens podem trobar els textos expositiu-argumentatius i, per tant, haureu de dir les característiques que més predominen en aquest text, per exemple, argumentatiu, i després també mencionar les característiques de l'expositiu. I fins ací l'explicació de les tipologies textuals. Moltes gràcies!